del tam-tam al mòbil i dels senyals de fum a internet. La història de la humanitat és plena de sistemes i artefactes destinats a satisfer la necessitat de relacionar-nos. Fa anys que hem après a conviure amb paraules, sons i imatges, movent-se amunt i avall en forma d'impulsos elèctrics. Les ràdios, els televisors i els telèfons van sorgir amb la inequívoca intenció de comunicar-se a distància. Però amb el pas dels anys, vet aquí que han acabat convertint-se també en objectes cobdiciats pels nostres col·leccionistes. Si aneu a Castellar del Vallès i us trobeu algú carretejant una ràdio, és molt probable que acabeu de conèixer en Francesc. Aquesta ràdio l'he comprada i va ser fallo meu perquè anava a 125, la vaig endollar a 220 i em vaig carregar una làmpara, no? Llavors costa moltíssim de buscar làmpares d'aquestes, perquè aquest ràdio és de l'any 50. Hola, bon dia. Vinc a arreglar la ràdio. Gràcies al Jaume Mussons, aquí a Castellar del Vallès, que és un gran tècnic. Jo li porto a casa seva i ell m'ho arregla. Hola, bon dia, Jaume. Li porto aquest ràdio. Hi veu? Sí, em falta aquesta làmpara, que és que es va trencar. Aviam si vostè tingués alguna. Si no... Aquestes làmpares són molt difícils de trobar, perquè ha passat de la història pràcticament. És que no llenço la ràdio, perquè si no... Jo tinc ràdios només que funcionin. No li prometo res, però... De totes les que tinc, m'ha arreglat més de 70 ràdios, ell. Aquesta és bona. És bona, aquesta. Fa uns 20 anys vaig començar a fer col·lecció de ràdios. Vaig veure que era molt difícil, i a mi, com que m'agrada tot el que és difícil, doncs vaig trobar una cosa molt especial, no? Llavors tenia 35, llavors 50, i dic, bueno, si arribo als 75 serà molt, i actualment ja tinc 215 ràdios, i totes funcionen. Ja va. Aquest ràdio ja està. Ja va al Passen 7 minuts de 7:02 de la tarda. El primer ministre de l'Estat... En qualsevol cas, cal recordar que el cap de l'exèrcit... De col·leccions n'he vistes moltes, però us confesso que quan vaig entrar al local del José Luis no m'ho podia creure. Sé positivamente que una de las mejores colecciones que se mueven a nivel europeo pues es la mía, por la diversidad de diseños, de tamaños, de empleo de distintos materiales. Todo eso lleva a que la colección mía sea rica en formas, puesto que a fin de cuentas el contenido de un teléfono a lo largo de los cientos y pico años poco ha evolucionado. Yo me muevo desde el primer año que sale el primer teléfono comercialmente hablando, que fue en 1877, hasta los años 50-60, cuando ya la parte artesanal se va perdiendo, empieza lo que es la chapa y la baquelita, y que creo que a partir de ahí ya toda la fabricación estándar que se llegó a fabricar ya no era interesante. Hi ha col·leccionistes, hi ha professionals i hi ha en Francesc, que és un col·leccionista professional. Fer una col·lecció és divertir-se. És com un veneno que t'agafa. Aleshores he fet 16 col·leccions. Ràdio, cinema, màquines de cosir, màquines d'escriure. L'últim que em quedava era la televisió. La televisió pronto llegará, yo te cantaré, y tú me verás. La televisión pronto llegará, yo te cantaré, y tú me verás. Cuando yo sea la televisión, a pedacitos no voy a cantar, entonces porque mi tiempo no es para contarme. La televisión pronto llegará, la televisión pronto llegará. Aquesta és la meva ràdio preferida, perquè és la primera que tinc, que vaig començar amb la meva col·lecció. Aquesta ràdio, si voleu veure-la, doncs funciona perfectament a 125, que és que aquell temps la majoria de ràdios anaven a 125.
S'ha d'esperar una mica perquè s'ha d'escalfar, i ja veureu doncs, que aquesta és la primera que vaig començar i volia arribar a la 12ª, però esclar, això és un vici, ja tinc 216 ràdios. Tot un món amb bicicletes, plegables, de passeig, de muntanya. I quan les tenies a casa, la teva dona què deia? Vaig començar a comprar ràdio, llavors comprava 2 ràdios i les posava a algun lloc a casa, en un armari, no passava res. Però quan vaig començar a tindre 30 i pico de ràdios, la meva dona, lògicament, ja estava mosca, i deia, bueno, què passa aquí, que ja no tinc que treure la roba de l'armari per posar ràdios? I vaig arribar a tindre una 50ena de ràdios, que ella es va plantar y va a decir, o las radios o yo. Digo, no pateixis, ya buscaré lloc. Inicialmente hice un cambio con un compañero mío que le había llegado a sus manos un teléfono de madera, que lo cambié por otro que era de chapa y que funcionaba. A mí me atraía más la antigüedad y la mecánica de aquel teléfono de madera que no el hecho de que fuese un teléfono con disco que ya sabían cómo era. Consigues las 8, 10, 15, 20 primeras piezas y luego quedarías como acotado si no sales al mercado exterior a mirar qué hay en venta dentro del tema que tú persigues. Yo estuve cuando el muro lo echaron abajo y estuve indagando a ver si en la parte de lo que era la Alemania del Este podía encontrar algo, en fin, que el hecho de localizar piezas interesantes puede salir en cualquier pueblo que menos piensas o en cualquier lugar que no tenías previsto. Si un teléfono está bien de precio, pues prefiero dejar de cenar un día y comprar la pieza. Aquí hi ha el que se'n diu la pretelevisió, la televisió mecànica, que es composava d'un disc amb 30 forats, dels quals sortia una imatge amb 30 línies. O sigui, el televisor de 30 línies. Ja difícil és de trobar un aparell com aquest. Però el més curiós de tot és que des de l'any 29 fins a l'any 36 es va estar venent a la Rambla de les Flors de Barcelona. Es venia amb kit, amb peces, perquè cada un se pogués muntar. Construyase su aparato televisor. Tu podies muntar. Segurament seria per passar una sola imatge d'una habitació a una altra suficient. Aquí tenemos teléfonos de fabricación sueca y de fabricación francesa. De hecho, estos son los teléfonos más bellos de los que dispongo en la colección, que no significa que sean los más interesantes, sino los que de alguna manera tenían mayor lujo en cuanto a los materiales y el diseño. Todos tienen un apodo, pero ese apodo se lo han colocado los coleccionistas. A este le llamaban el barril, por la forma curvada. Este era el araña, este era el molinillo de café, este le llamaban el esqueleto. Incluso hay algunos coleccionistas que equivocadamente también le llaman la Torre Eiffel, cuando es mentira. O sea, los coleccionistas europeos le llamaban la Torre Eiffel a este modelo de la Vestas Electric, fabricado exclusivamente para Europa, porque las patas del teléfono asemejan a la Torre Eiffel. Com ens acaben d'explicar, d'aquest telèfon Ericsson en diuen l'esquelet. Va ser fabricat fa més de 100 anys, el 1895, i té un preu aproximat de 1.800 euros. Jo estic enamorat d'aquesta ràdio perquè és la més antiga que tinc i a més funciona. Li vaig comprar amb un senyor d'aquí a Castellar del Vallès i em va cobrar 8.000 pessetes farà uns 15 anys. És de l'any 1926. Ensenyo les làmperes, aquestes làmperes d'aquí, clar, si es fa malbé una làmpara d'aquestes, que està platejada i tot, això pràcticament no es troba. Es pot dir que són peces úniques. Clar, tenint això i que funcioni, doncs és tindre una joia, no? Ara, si voleu, jo les enxego. Hola, buenas tardes, ¿qué tal? ¿Cómo están? Llevamos una hora echando frenéticamente cuentas. Aquí estan els televisors dels anys 40, que ja estava la televisió, ja estava en auge per Europa, i s'havia de col·locar una lupa al davant per ampliar la imatge.
perquè la pantalla eren petites. N'hi havia que eren portàtils, com aquesta, per graduar-la, o n'hi havia que ja estaven fixes amb el mateix televisor, com és aquesta. Això són lupes d'aigua. El que hi ha dintre és aigua, és el que fa augmentar la imatge. Quan es posava la lupa, els que estaven enfrente veurien veure la televisió molt bé, però els que estaven de costat, veurien veure la imatge deformada completament. Però bueno, era el sistema que hi havia per tindre un televisor a casa i que el veiés gent. Una cosa important era que cada televisor necessitava la seva antena. No hi havia encara antenes exteriors. Per tant, cada televisor tenia que portar la seva antena amb una mica de llum per no afectar els ulls a les persones. N'hi ha que tenen una brúixola per orientar i n'hi ha que tenen un nònius en graduació, amb els graus que es podia posar. Esta cabina fue localizada en un pueblo al norte de Vic, en un hostal, y la señora tenía desmontada la cabina para quemarla, pero nunca se llegó a quemar porque cada año reponían leña y nunca se llegó a quemar. Está datada en torno al año 1924, y fueron las primeras cabinas que con los acuerdos con los americanos se trajeron de Estados Unidos. Matilde, tengo tus telefónicas como todos los años y las de Matildita también, quédate tranquila. Ya todos tenemos telefónicas y mujer en las condiciones de siempre, estoy muy contento. Ay, y vosotros también, telefónicas. Aquest és un aparell de reflexió, o sigui, el televisor està a dintre en vertical. I aleshores, per mitjà d'un mirall, es veia la televisió. Clar, la imatge sortia al revés, però per combinació de bobines es va aconseguir que anés exacte. L'invent d'aquest sistema ja ve dels anys 30. Aquest moble és francès. Em va sortir aquesta propaganda que allà ho diu, la televisió com el cine en casa. I efectivament, és un moble que es col·loca a la pantalla i aleshores apareix el que és la projecció. Per aquí surt la televisió, aquí tenim un mirall i del mirall a la pantalla. Ja es pot imaginar les cadires ben posades, tota la família veient el cine a casa, però sent de televisió. Y hace la suerte, compra tu entrada en la saqueta. Eso sí, para la discusión en que... Bueno, aquesta ràdio, com podeu veure, està en perfectes condicions. Quan me la van donar estava de la carcoma, estava molt fumuda, la vaig poder arreglar, i llavors aquesta ràdio és de les poques que tinc que tenen una curta. Què és una curta? Una curta era dels anys 40-50, que podíem escoltar nosaltres a altres països, per exemple Alemanya, Anglaterra, Rússia. Al temps del franquisme, esclar, això aquí estava prohibit, i llavors jo recordo que el meu pare posava l'orella aquí fluixet i s'enterava de les notícies, ja que nosaltres no ens podíem enterar aquí. Si busqueu una ràdio bonica, petita i bé de preu, aquí teniu una Stiver de 1960 per només 150 euros. Aquesta és una de les últimes càmeres en blanc i negre que van fer a Televisió Espanyola. Estem parlant de l'any 68, 70... I en conseqüència va sortir la càmera de color. Aquí ens trobem amb aquesta forma tan curiosa i és catalogat
a les revistes de l'època i tot, 1970, justos. I aleshores, 1970 què significa? Pues que l'any 69 vam pujar a la Lluna i a l'any 70 se'ls hi va ocórrer a la casa JVC de fabricar el casco d'astronauta en forma de televisió. Este teléfono que estamos ahora observando se le llamaba en su momento de alta tensión, que no entiendo lo de la alta tensión porque simplemente lo que hacía era aislar a la persona que hablaba de los elementos electromagnéticos del teléfono. Este teléfono corresponde también a los teléfonos que se le llamaban de alta tensión. Como veréis, estas gomas impedían que la persona que hablaba tuviera contacto con la parte electromagnética. La singularidad de este teléfono es que posiblemente sea el único teléfono que sigue en condiciones en toda Europa. Y este teléfono salió pues de un contenedor. Un señor vio un reportaje en una revista de antigüedades de mi colección y me llamó a través de la editorial y me dijo, bueno, pues que había allí una cosa que parecía que era un teléfono, pero que era muy rara y que si lo quería. Aquí en aquesta sala és on tinc la majoria dels televisors. I tal com he dit, el que a mi m'interessa molt és l'estètica del televisor, doncs aquí està tot, completament. Des dels Estats Units, fins a Rússia, Mèxic, de tot el món. Aquest model de Philips té la categoria per nosaltres de que va ser de les primeres peces que van entrar a les llars en els anys 60. Era un model molt maco, una pantalla enorme, però la gent encara volia més. I van sortir aquestes pantalles amb la que es veia com una espècie de relleu. La imatge en relleu. I aquí tenim aquesta altra peça que per mi té molt de sentit, perquè aquests televisors es fabricaven aquí al davant. Iberia, ritmo constante de calidad. Investigación avanzada. Control perfecto. Fábrica modelo. I a l'any 70 es va cremar aquesta indústria. I aquest és un dels últims que es van fabricar. Per mi té molt de sentit perquè ho vaig viure en primera persona. És imprescindible amb la meva col·lecció, vaja. Iberia, la más completa gama de productos, televisores, radiotransistores, discófonos, alta fidelidad, cassette. Iberia, superior al mejor. Aquells temps, quan la gent pintava, si li sobrava una mica de pintura, què feia? M'ha sobrat una mica, pintaré la ràdio, i la pintaven de color negre, o verd, o blau, el que havia. Doncs imagina com ha quedat tot això, lo difícil que és treure la pintura, decapar-ho tot, i llavors vam lograr, amb el Jaume i jo, doncs, poder que funcionés aquesta ràdio. Llavors, què vaig fer? Vaig endollar en posto de 125, que ja ho poso aquí, mira que ho poso a vegades, vaig endollar-ho a 220. En qüestió d'un minut i mig, em vaig carregar el transformador, que és això, que ara tinc que anar a Barcelona a comprar-ho, i aquesta làmpara, que espero i desitjo que la trobarem. Este teléfono fue localizado en un pueblo de Grecia, y inicialmente lo tenía una especie de chatarrero colgado de cualquier manera en una columna. Solamente sé que existe uno similar en Italia, en el Museo de la RAI en Turín. Está datado en 1880, por tanto habían pasado 3 años desde que el invento se comercializó. I què se sent quan trobes una peça així? En el momento en que ve algo que es fuera de lo común, la adrenalina crece de una manera bestial, te entra un tembleque y bueno, me temblaron las piernas. Aquest televisor, model de l'any 1970, té la característica de ser pla. Aleshores, la gent sembla que ella buscava que hi hagués la pantalla plana. Però no és veritat, perquè aquest televisor pel darrere no tenia on amagar el tubo, per tant sortia. Abans que es posi definitivament de moda, us convidem a començar la vostra col·lecció de televisors portàtils amb aquest Sony de 1962 per 300 euros.
Aquí tenemos una variedad de baquelita que de todos conocida, porque uno de ellos, el negro, fue el teléfono más instalado durante más de 50 años. Lo que la mayoría de ciudadanos desconocen es que también se fabricó en blancos, en rosas, en burdeos, en marrón, que también está por ahí, y en un tono que es verde, que yo no dispongo de él. Aquesta ràdio que tinc aquí és de les bones que tinc perquè no és un transistor, sinó és un ràdio. Aquesta ràdio passarà ben bé uns 8 quilos ben bons, però anaven a la platja, anaven al camp i anaven a tot arreu. Ara avui dia és un transistor, que un transistor doncs pesa molt poc, no? Al comprar su transistor, haga la prueba del sonido, potencia y alcance. Pida y compre la calidad Vanguard y verá la diferencia. Això és de l'any 48-49, I aquells anys no podia un treballador comprar això, perquè això era una peça molt costosa, se sent perfectament bé. A 2:45 de la tarda continuem a l'esport. El Carlos Kameni no ha tingut cap problema amb la malària. Tens alguna cosa més a part de teles? Tinc aquestes ulleres, que n'en deien espectacles, que servien per veure la televisió amb un prisma des del llit. O sigui, tal com es veu aquí. Et posaves les ulleres, jo ara m'estic veient els peus, però és que quan estava al llit veia la televisió sense necessitat d'aixecar el cap. I buscant avanços de la televisió ens trobarem, per exemple, amb el polèmic, sempre polèmic, mando a distància. Però resulta que aquests mandos a distància no eren electrònics, sinó que anaven amb un cable de 10 metres per poder seure i anar canviant. En una determinada etapa de la telefonía americana se construyeron una serie de aparatos que corresponden con fechas similares a cuando el Barça decide tener un escudo propio. Yo no pretendo demostrar nada, simplemente me choca la similitud entre lo que serían unos anagramas propiamente telefónicos y el escudo del Barcelona en su primera fase. En Francesc fa mesos que el porta de cap trobar una ràdio de galena. Avui ha baixat expressament a Barcelona. Bon dia. Perquè li han dit que en aquesta botiga en tenen una. Hola, doncs mira, que venia a buscar un ràdio galena. Vinc de Castellar del Vallès expressament. Tinc 262 ràdios, però no hi ha forma de trobar ràdio galena. I m'han dit que tu la tenies aquí. Pues tenia una fins al dissabte que la vaig vendre per un Aquest compleany. dissabte passat? Sí senyor, sí senyor. No, sort. De totes maneres no és problema perquè és un tema que toquem bastant i Sí. no li puc assegurar quan en tindré una, però... Mira, si cas em fas un truc quan la trobis, perquè és que fa més d'un any que estic buscant ràdio galena i no hi ha manera de trobar-ne. Pues no es preocupi, que és qüestió de temps. Home, com col·leccionista li puc ensenyar. Aquí al costat en tenim una mica les peces més antigues. Una peça important és aquesta, que és una ràdio amb vàlvules, posterior a la ràdio galena. Molt bé. I després ja passem a les ràdios més comercialitzades, que eren aquestes d'aquí. Comença 1920, 1930, 1940. Sí. Jo el que he vingut és per ràdio galena i espero que me la puguis donar. La trobarem i si pot ser més d'una millor. Espero que em truquis i ja parlem del preu. Home, si no té marca, doncs poden ser peces que poden sortir 120, 130, 140 euros.